Hola, soc Roger Cerdà. Xàtiva necessita un nou impuls. Tots els socialistes volem participar d'eixa nova espenta. M'agradaria estar al davant d'este nou moviment que ha de portar aire fresc, noves idees i molta esperança a l'Ajuntament de Xàtiva. Ara és el moment de començar a construir el canvi que desitgem que es produïsca a la nostra ciutat en les properes eleccions. Com vegeu, vull anunciar la meva candidatura a secretari general del Partit Socialista de Xàtiva d'una manera més directa. Vull que cadascú pugui llegir, escoltar o reflexionar sobre les meves paraules quan tinga temps i per això he fet este vídeo. És una prova més de com ha canviat la societat des que els socialistes varen perdre les eleccions perquè els ciutadans ho van voler. Dins del nostre partit, en els últims anys, s'ha produït un canvi tranquil. Molts dels que estaven ja no estan. I molts militants han vingut a prendre el relleu. Tots han contribuït a que el partit sigui avui més fort. Ja no és possible fer ni un pas enrere. És el moment de construir el futur, de consolidar el canvi. Em presente amb la clara intenció de ser qui encapçala el canvi en Xàtiva. La meva elecció no és només com a secretari general. Em presente també perquè vull ser l'alcalde del meu poble. Aposte per un lideratge fort des de l'oposició, per a posar el nostre partit, al servei de la societat. El partit no és un fi en si mateix. No serveix de res ser militant socialista si no aconseguim millorar la nostra ciutat. Els socialistes no podem oblidar que l'objectiu de les nostres idees és transformar la societat. El nostre partit ha de ser l'instrument del canvi i transformació de la societat. Per tant, el que vulgui dirigir el partit ha de voler dirigir també la societat. I eixe és el meu cas. Vull convidar-vos a perdre tot l'esforç i posar la nostra maquinària ben engraçada per a que els ciutadans la facin seua. Perquè quan es parla d'un alumne que no pot anar a l'escola per falta d'autobús, hem de saber que és també un problema nostre, un problema dels socialistes. Quan es parla de la falta de recursos de les empreses locals, també és un problema dels socialistes de Xàtiva. No és només un problema de l'equip de govern, és un problema de tota la societat, és un problema de tota Xàtiva. I el nostre partit és un partit de Xàtiva i que treballa per a Xàtiva. Cada problema que té una persona de la nostra ciutat també és un problema dels socialistes i els socialistes hem d'ajudar a solventar-lo. Per això, davant del partit necessitem persones disposades a assumir els problemes de les persones i a buscar solucions a aquests problemes. Necessitem una organització moderna i transformada, al servei d'una societat moderna i transformada. Ja no val esperar a veure què fan altres. Els altres estan anclats en el passat. El nostre partit ha de ser sobretot útil i per aconseguir-ho hem d'estar immersos en la nostra societat. A poc estem construint un ampli col·lectiu de ciutadans que confien en nosaltres. Cada dia més gent confia en els socialistes com a partit que soluciona els problemes de Xàtiva. És cert que la societat ha canviat molt i els ciutadans reclamen als polítics canvis. Els ciutadans volen avançar cap a la modernitat i reclamen respostes als nous reptes. Fa uns anys, un candidat a secretari general només s'hauria presentat davant de la militància i jo he fet un vídeo perquè vull trencar aquesta norma. Vull canviar la política i canviar-la amb la complicitat dels meus militants. Els polítics han d'abandonar els despatxos, obrir les finestres i que arriben noves idees. És el moment de que els polítics escoltem a la gent i busquem solucions d'una manera conjunta. Ja ha passat el temps en el que l'alcalde era l'únic que tenia la solució. Les coses no es decideixen dalt dels despatxos de l'Ajuntament.
Però per a construir el canvi hem d'estar tots. El canvi s'ha de construir entre tots. Hem de començar pel nostre partit. Tots i cada un dels militants han de participar de la construcció d'aquest nou projecte. Vull crear una corrent d'unitat. Hem de reflexionar i decidir quina pot ser la nostra aportació per a que el canvi es consolidi a la nostra ciutat. És el moment dels valents i les valentes, d'aquells que estiguen disposats a aportar el seu temps, el seu treball i els seus coneixements per a que el canvi siga un èxit al 2011. El canvi l'hem de construir entre tots i vull que decidiu si aneu a treballar o no pel canvi de la nostra ciutat. Demane que aquell que no estigui disposat a remar en el mateix sentit, que no navegui a contracorrent. És el moment de les noves formes de fer política. És el temps del diàleg i de compartir idees i projectes. Ha arribat el moment del sentit comú. Tinc la confiança de que la primera pedra del canvi ja està posada. Però aquest inici és l'inici d'un llarg camí i no serà un camí fàcil, però vos puc assegurar que el canvi és imparable i que comença ara.